tirarem de safareig, que Déu-n'hi-do la de contingut que sempre ens arriba de la mà del senyor Raventós. Bon dia, company, què tal estàs? Bon dia, Amadeu, bon dia a tots els samboians i samboianes que estava escoltant. Perdoneu-me, però vaig arrencar una mica la moto, Sí. Vale, ja està arrencada, ja està. Jo anava a dir-te, ja està. Fas veu de constipat. No, directament. És de restes del constipat. O sigui, és ja les darreres mostres del que seria un constipat tradicional, normal. T'he de dir, per allò de mal de mucho, que diuen en castellà, consejo de tonto, que aquí pràcticament tota la ràdio està constipada. Bueno, pues jo ja estic en una etapa ja de... És a dir, si a mi m'examinés un arqueòleg d'encostipats, estaria veient les restes de fa ja 2 setmanes. Clar, arqueòleg... Arqueòleg d'encostipats, compte. Hosti, Déu-n'hi-do, Quin ofici, Sí. Bueno, escolta'm una cosa. S'ha aixecat feina perquè han passat moltes coses i perquè jo et conec i tu ets un tipus que quan veu que hi ha material, escolta, grata i suposo que has trobat una mica de tot. Doncs mira, aprofito... Jo portava al meu començament, he trobat 2 coses més, però vaig a començar per una altra cosa, i és fer una petita menció al eclipsi de sol que va passar farà, no sé si són 2 o 3 dies. Sí. Clar, com va passar als Estats Units, sembla que va passar tot arreu. Mira, deixa'm que et digui una cosa. Digues. Fixa't aquest eclipsi, res, és un apunt. El vàrem tocar, aquest tema, des del punt de vista científic, a l'Espai de la Ciència, amb el nostre astrònom, Josep Manel Carrasco. El vàrem tocar des del punt de vista el tocarem la setmana vinent, des del punt de vista del diccionari alternatiu, com afecta a la gent des del punt de vista espiritual, paracientífic, no sé què, i no contents amb això, avui el safareig també toca el tema de l'eclipsi. Imagina't si ha donat de sí. Jo tocaré l'eclipsi des del punt de vista de la tonteria humana, l'estupidesa humana. Que també és molt interessant. S'han omplert les xarxes de vídeos de gent com si estiguessin veient un espectacle de focs artificials, veient com es tapa el sol i fent i normalment és oh my god. Oh my god. A veure, està bé, suposo que... Vull diferenciar el vídeo de... Tinc una memòria molt dolenta, de la corresponsal de TV3 als Estats Units. És veritat. Que va fer un vídeo... Lídia Herrera. Lídia Herrera va fer un vídeo realment sincer, perquè de com es va emocionar realment ella quan va veure que s'amagava el sol. Home, era molt curiós perquè tu la veies amb la llum normal, vas veure que s'enfosquia aquella dona, quasi bé a les penombres, i després tornava un altre cop la llum i la tornàvem a veure. Però curiosament, quan ella estava més a les fosques, com a ésser humà, irradiava més llum perquè estava tremendament il·lusionada. Segur. Veient allò. Sí. Ara no ho dic en broma, ho dic en sèrio. No. Escolta, gran professional realment l'Heredia, gran professional a Washington, Per això vull deixar, me refereixo als vídeos que s'han vist a Instagram, a TikTok, com que ho han disneyitzat a l'efecte que és el que passa habitualment a la nostra societat. Bueno, de qualsevol cosa fan un espectacle, ara imagina't tu d'un eclipse. Imagina't. Un eclipse, doncs... Que ja no necessita... Que l'efecte especial ja està fet. Hollywood ja estan fent guions. Home, no m'està dient. Estan fent guions de pel·lícules i de... I atenció, que jo ja estic preparat perquè el 2026 l'eclipsi el tindrem aquí. Sí, senyor. És més, el tindrem a la zona de Castelló també, que estarà a l'estiu, i jo estaré allà esperant que comenci, però fixa't la mala sort. O sigui, tu ja saps que estaràs allà. El 12 d'agost, si no m'ha passat res, jo estaré a Castelló. Perquè segons ens va dir el Carrasco, ja pots anar trobant hotel en temps... Ja el tinc. Ah, ja el tens? Sí, jo tinc casa allà. Hombre! Jo tengo balcón. Quina sort. Però clar, la mala sort que he vist que serà entre les... sembla que és 19:30 i 20:55, que ja serà com... Facis dir ara, encara queda molt. Ja estic segur. Bueno, no, segons les previsions, però clar, que pràcticament ja és l'hora de fer-se fosc. A veure si l'eclipsi serà que es fa fosc abans. Sí, però més o menys... Bueno, ja ho veurem. No avancem res. Tant de bo ho puguem veure, Sí, home. Faltaria més. Molt bé, ara vaig amb el segon començament que tenia preparat per avui. Sí. I és que avui m'ha passat una cosa extraordinària.
Sí? Extraordinari. Una cosa que no passa habitualment. No? I vull compartir-ho amb tu i amb tots els nostres Hem tret fins i tot la música de fons. Sí, és que serveix perquè... O sigui, jo ahir per la nit vaig arribar, tenia un bolo, vaig arribar a casa meva, no trobava lloc a casa meva i vaig aparcar a càrrega i descàrrega. És a dir, tu no trobaves lloc per aparcar a prop de casa. Sí, correcte. I a prop... Càrrega i descàrrega. I dic, bueno, com m'he d'aixecar a les 8, he de portar el meu nano al cole... I a més has de córrer una mica, perquè recordem que pels dematins tu fas aquell trajecte Porto una setmana una mica complicada amb això, però tornaré demà no dilluns. Bueno, això la qüestió és càrrega i descàrrega. És que dic, càrrega i descàrrega, i bueno, demà a les 8, que ja comença, ja no es pot aparcar, ja ho trauré. I avui resulta que el meu fill a les 7:30 ha marxat ell sol. Què dius? Els divendres marxa sol perquè queda amb els amics. Sense previ avisar. No. Avisant. Però marxa sol perquè queda amb els amics. I tu has dit, doncs... I jo dic, vaig esmorzar tranquil·lament, vaig a dutxar-me... I quan estava a punt d'entrar a la dutxa, dic, calla. Quina hora és? Són les 9? Què dius? La càrrega i descàrrega, quina hora acabava? No tenim música de terror? No, t'ho dic perquè ja fa por. Clar, tu, o sigui, estaves despullat. Expliquem-ho. No, encara no. O sigui, encara no. Hauria sigut realment... Estava, com dir-ho de manera... Estava descarregant. Estava amb la prèvia a la dutxa i estava descarregant. Mira, explica'ns-ho, però amb aquesta música. Mira, perfecte. Doncs estava jo descarregant a punt d'entrar a la dutxa i veig que el rellotge m'avisa una alarma que són les 9. Són les 9 del matí. Efectivament. I clar, dic, calla, a quina hora acaba la zona blava? La càrrega i descàrrega. Però si acaba a les 8. Fa una hora. Fa una hora que tenia el cotxe a càrrega i descàrrega, mal aparcat ja, cometent delicte. Mare de Déu. O sigui, una hora. Ha estat una hora el cotxe aparcat. I què has fet? Has deixat la resta de la descàrrega per després? M'he comportat com el més correctament que es pot comportar un ésser humà en aquella circumstància per anar molt ràpid. Sí. He sortit pràcticament corrents al carrer. No m'he posat mitjons. Mitjons no, però van vestir, i pantalons també. Home, t'ho dic perquè llavors sí que hagués estat una escena esperpèntica, no? A més, pensa que aquesta càrrega està davant d'un supermercat. Cada dia a les 8 arriba un camió. Càrrega i descàrrega. Jo ja havia descarregat, però faltava la càrrega. I arribo davant del cotxe. Sí. Veig el cotxe bé. Un camió aparcat en doble fila perquè jo no el deixava descarregar. Quina vergonya. Però molta vergonya. Era rapidíssim, Aquell home devia mirar. Sí. No, és que anava molt jo anava mirant al terra. Mira. Estava així. Mira, treballant. I jo mirant al terra, sense mirar, miro el parabrisa i no hi havia cap multa, Amadeu. Què dius ara? No hi havia cap multa. Brutal. Pensa que com ara... I havia passat una hora. Hi havia passat una hora, i no solament això, al meu barri, ara posen la falla de Gavà, i estan posant els paradetes, hi ha molta policia amb aquest matí, i no m'han posat multa, Amadeu. Què dius ara? Extraordinari. Tu ho has qualificat d'aquesta manera. Extraordinari. I així ha estat. Extraordinari. No han tingut temps o no han tingut les ganes de passar-te factura. Jo no puc, el meu cap no pot entendre com és possible que no m'hagin clavat una multa. Llavors has tret el cotxe, se suposa... I aparcat bé. Has tingut temps de disculpar-te amb aquell senyor? Jo no he tingut... No volia fer contacte visual amb ell perquè em feia molta vergonya. Jo era aparcar i marxar. Ràpid. Molt bé. Extraordinari, tu ho has dit, ho has qualificat d'aquesta manera i jo crec que no es pot dir d'una altra manera. Si el dia m'ha conversat així, com m'acabarà el dia, Amadeu? Déu faci que igual o millor. Molt bé, anècdota explicada, valia la pena que sapigueu que aquestes coses passen i home, és la seva pròpia experiència. Molt bé, endavant. I ara ja tinc el segon inici, que és donar tot el meu escalf als ciutadans i ciutadanes d'aquí de Sant Boi, que avui, dia 12 d'abril, s'estan trobant amb les obres que estan fent a molts carrers del Clavegueram. Què dius ara? Ja s'estan arreglant. Sí, avui he vist al Twitter de... sí que és veritat. Sí. Avui s'està, diguéssim, arreglant algunes zones i per això la ciutadania pot arribar a trobar-se alguns problemes de mobilitat. Fins i tot posava el tuit
Intentarem deixar accedir als pàrquings privats als vehicles, si es pot. Sí es pot. O sigui que pot haver-hi ara mateix gent que estigui dintre del pàrquing i que no pugui sortir perquè no es pot sortir del pàrquing. I que pensin, sisplau, que les molèsties d'avui són el seu benestar de demà. Carai. Doncs frase d'aquelles per reflexionar, també. Ens deixes també un bon argument per rumiar una mica l'ésser humà, fins a quin punt, de vegades, no sé com dir-t'ho, s'emmerda. Fins a quin... No, digue-li així. Saps a què m'he aficionat al TikTok, Amadeu? No sé si... També intentaré dir-ho molt finament. Hi ha vídeos, molts vídeos d'empreses d'aquesta, no sé com es diu en català, desatascament, com es diu en català? Desembussar, que obren les arquetes i fiquen com una tuberia d'aigua a pressió i desembossen. I són vídeos realment espectaculars. Allà es pot veure... Si vols conèixer l'essència de l'ésser humà, allà... Sí. I saps què hi ha, de què es composa l'essència de l'ésser humà? Principalment, actualment, de tovalloletes d'aquestes fresques. I mira que ho han dit, i tu un cop també ho vas explicar, no llanceu les tovalloletes humides perquè es creen monstres. Clar, les assegurances, perfecte, però clar, a veure... Compte, perquè un dia ens podem empenedir totes i tots d'haver llançat tanta tovalloleta humida. A veure si es que no veiem un monstre, que és una mena de tovalloleta gegant, vagant per les clavegueres. I si s'associa aquest monstre amb la intel·ligència artificial, imagina el que pot passar. Per això et dic, no jugueu amb foc. No jugueu amb foc. Dit això, deixa'm tornar a recordar que no hi ha manera de... No sabem on és la Pilar Ordóñez. Pilar, cambio! Pilar! No. Saps què passa? Que havia de vindre amb la Macarena. Però també és veritat que ara ja no sabem quan han marxat cap a Rússia. Saps que tenien un viatge a Rússia per presentar la pel·lícula? Ara ja no sabem si està a Rússia, si no està a Rússia, si està volant, si està a Turquia, si està per aquí o si està per allà. Ha arribat un moment que ja no sabem on és. Sigui com sigui, i ja dirà alguna cosa, des d'aquí una forta abraçada, no sé si ens està escoltant, no ho sé. Jo crec que quan ella pugui enviarà un missatge dient Amadeu, estic bé. Estic a la plaça Roja estic al Kremlin. On abans hi havia un McDonald's, que ara hi ha un McLenin, no sé. Havia un McDonald's? N'hi havia, però els van tancar. Sí, a la plaça Roja. Bueno, doncs res, no passa res. Doncs calla que no estigui buscant el seu McDonald's allà a prop del Kremlin. Bueno, va. Vinga, anem. Ara sí que sí. Ara vaig a... Aquestes coses que he explicat són sèries, però ara que amb el que realment volia començar avui, per mi és realment sèrio, i jo el que vull és enviar un missatge a tots els amics i amigues que n'hi ha, són pocs però n'hi ha, i els que són fidels. Molt fidels que som dembelistes, soldats d'Ousmane Dembélé. Ja t'entenc. Volem viatjar després de tots els fets... Estàs tocant material delicat, Ho sé perfectament, però jo no em caracteritzo per la por davant del material sensible. Ja t'entenc. Bueno, explica't. Faig com una petita carta oberta. Sí, una petita... Vols una mica de rerefons? Sí, si pot ser... Què vols? No ho sé... Clàssic. Busquem-li una mica de clàssic perquè deixarà anar aquesta carta oberta. És una carta oberta, sí. I jo crec que l'embolcall també diu molt i potser en Dembélé, si t'escolta, no és el mateix s'ho agafarà millor. Que arribis una carta que està tota allà arrugada, que no que tingui un segell bonic, un sobre bonic... Doncs, radiofònicament parlant, això seria... Em va perfecte. Quan tu vulguis, la carta oberta. Sí, ja està. Endavant. Estimats amics culers, perquè hem de ser culers, i dembelistes. Després del partit que va fer el nostre Ousmane Dembélé contra el Barça, és dolorós per una persona dembelista dir contra el Barça, però és la veritat, us puc comunicar que l'hora és greu. L'hora és greu. Es preveu que la rebuda a Ousmane Dembélé a l'estadi Lluís Companys serà comparable a la del cap de porc
llançat a Figo, que alguns recordarem. Sí. Hosti, a la xarxa s'està la cosa complicant. Has dit això i han entrat els violins. Sí, no m'estranya. Una mica dramàtic. A xarxes a internet s'està ja organitzant i simplement vull dir-vos que malgrat que us plouran insults de tot arreu, ara, en aquests moments, ara és el moment de mantenir-nos forts en el nostre dembelisme. Carai. Ningú va dir que ser dembelista era fàcil. Ja. Ara és el moment de demostrar el nostre veritable compromís amb l'Ousmane. Molt bé. Companys, molt d'escalf i visca Dembélé. Bueno, ho deixaríem aquí perquè és més trist, sembla més un acomiat que no una altra cosa. Clar. No, i pobre, tampoc seria això. No, clar, és que va estar a punt de marcar... O sigui, va marcar un gol i va estar a punt de marcar-nos dos. Sí, perquè va fer un pal i a més aquelles ganes que se li veien. Clar, jo després he estat pensant aquella ràbia que treu. Tu, no s'entén. Amadeu, no sé si ets conscient que durant tota la seva etapa del Barça va haver-hi un temps que realment la crítica jo no puc anar contra aquella crítica perquè no feia res, ja t'entenc. Però després el tio va reconèixer que va estar temps sense fer res i però igualment el van matxacar. Doncs com no vols que aquell nano celebri el gol? Recorda, no era un tipus de fer masses declaracions ni coses rares. Era més aviat allò de... A mi, plim, que duermo en picolín. No sé com dir-t'ho. Primer ja va tardar a aprendre a parlar com un espanyol. Recordem el moment mític, no recordo ara contra qui jugava el Barça, que va haver-hi un lío davant de l'àrea petita de l'equip contra qui jugava el Barça, i a l'àrbitre li va ensenyar targeta, crec que vermella, perquè li havia dit alguna cosa i el mateix Lionel Messi, el gran orador Lionel Messi, li va dir a l'àrbitre sobre Ousmane que no sabe hablar. Messi, li va dir a l'àrbitre de Ousmane que no sabe hablar. ¿Cómo lo echas si no sabe hablar? Messi li va dir. Li va dir, pero si no sabe hablar, si el chaval no habla, ¿pa qué me lo expulsas? Pues imagina't. Perquè el Messi digués això... Imagina't el nivell. Per tant, entenc una mica que tu diguis, bueno, tampoc us passeu ara aquí amb el Dembélé. Potser una mica excessives les celebracions que va fer, potser una mica excessives. Tingues en compte que la mitja part bona que va fer és més bona que totes les temporades que va fer amb el Barça. És probable, però... I aquí tenim un problema. És probable. I hi ha un altre problema molt més greu. Tu saps que es pot donar... O sigui, jo pensava que no, perquè pensava que el Barça perdria, però ara sí que es pot donar la circumstància de que arribi el Lluís Companys, arribem al minut 90 empatats a 3, i que al minut 92 sigui Ousmane Dembélé qui marqui el gol. Empatats a 3 perquè vols dir que ells marquessin... Sí, perquè es donés que empati. Hosti, no siguis pessimista, home. Jo soc tribunero, ets molt tribunero. Sí, jo vaig néixer amb el tribunarisme i l'etapa de Guardiola va ser un espejismo. I tot i així els tribuneros també li fotíeu canya de tant en tant. No, aleshores no. Bueno, els dos primers partits de quan va arribar el Guardiola el volíeu fora, els tribuneros. És que no me'n recordo. Jo sí. No sé si la paraula és tribunero. El problema és que l'única... Ara... Durant el Barça de Guardiola podies permetre veure un partit i dir no perdrem, i ara ja torno, més que tribunarisme és dir perdrem, és ja directament catastròfic. Sí, com ja érem abans, acabarem malament. Com és el català tipus? Jo crec sí. Jo crec que l'avantatge de ser una mica així és que quan guanyem l'hòstia en vinagre. O sigui, és un espectacle, perquè dius, és que no s'ho esperava ningú, i clar, la celebració és brutal. La pujada que el subidón que diuen, no? Que és brutal. Per què? Perquè el que t'esperes és precisament no... Mira, ahir tornant a l'any de casa meva, estava sentint una tertúlia esportiva i hi havia un comentarista que deia, clar, jo no estava preocupat ni estava angoixat, i ara ja pel partit que ve ja estic preocupat i angoixat. Ell ja pensava que no guanyaríem i ara ja estava preocupat i angoixat. Home, però no, aquesta pressió no. Home, tu pensa una cosa, que hem demostrat que podem jugar contra el Paris Saint-Germain, podem guanyar i ho podem fer-ho bé. Ho hem demostrat els culers. Per tant, una mica d'esperança.
Una mica d'esperança. L'esperança està allà, però la por també. Sí, ja t'entenc, ja. Molt bé, Amadeu, què més? Va, passem full. Ara anem a notícies d'aquí del Baix Llobregat. Sense por. Marxa nòrdica a Begues. Begues acollirà el diumenge 21 d'abril una caminada de marxa nòrdica per a tothom, O sigui, a partir de 8 anys, Això està bé, això està bé. És un cicle d'activitats organitzat pel Servei d'Esports de la Diputació de Barcelona, amb col·laboració amb diversos ajuntaments de la demarcació, amb l'objectiu del foment d'una activitat física moderada, A veure, tampoc... Moderada! Tampoc, a veure... Com els més caminats, que moderada. Moderada. Hi haurà gent que dirà, què és la marxa nòrdica? Jo ho explico. La marxa nòrdica és caminar en roba tècnica al Decathlon, totalment equipat, full equip. Fins i tot es recomana anar amb crema per si se t'irriten els mugrons. És per si de cas. No estàs fent broma, No, és veritat, no és broma. Que qui ho pateix, escolta, També important, aquesta part, si se t'enceten les cames, també important, També. Perquè sembla que t'estiguin clavant els filers allà, Oh, i tant. I que a marxa nòrdica la gent pot pensar, no és caminar quan faci fred, és caminar amb 2 pals. Sí. Això és anar amb 2 pals. Molt important el tema dels pals, perquè és sincronitzar braços, espatlles i cames. Pim, pam, pim, pam. Toma la casito. Quina diferència hi ha entre una persona que porti els 2 pals comprats i una altra persona que hagi agafat els pals allà a la muntanya, que se'ls hagi trobat? Doncs que probablement la persona que agafi els pals a la muntanya s'estalvi uns 40 o 50 euros. Això tira en baix. Sí, perquè vaig estar mirant preus ahir... Però, a veure, el seu és pals xulos. A més, són ergonòmics i tenen una mena de cura, una mena de cosa, que ningú es pensi, mira, saps què, agafaré els pals de fa anys que no esquio, però tinc encara uns pals per aquí, agafaré els pals d'esquiar. No, perquè el que en sap dirà, mira, és un tirat. Mira aquest. No sap caminar, no es diu caminar. I a més, que ha confós els pals d'esquí, d'esquí nòrdic, els ha confós amb la marxa nòrdica. Perquè suposo que això que dius que són ergonòmics... I quedaràs pitjor. Tallen, quan et ve el vent, és una mica més, fa anar una mica més aerodinàmic per guanyar un metre per segon caminant. Sí, o per encarir el pal. O per encarir el pal, també. No. Jo crec que és més per encarir el pal, però bueno, a veure, tots sabem que el bo costa diners. El bo costa diners. Segur. Vinga, anem a un altre tema del Baix Llobregat, que també jo crec que és motiu d'alegria, és que a mitjans de juny entrarà en funcionament el nou hospital de Viladecans. Molt bé. El conseller Manel Balcells va visitar el passat dia 10 les instal·lacions del nou hospital de la localitat i podem dir, ara sí, Amadeu, que amb aquest nou hospital s'ha acabat això d'haver d'esperar-nos per posar-nos malalts. Ara jo crec que amb aquest nou hospital ja ens podem posar malalts quan ens doni la gana, perquè ja ni llistes d'espera. Estic malalt, vinga, cap a dintre. Cap a dintre. Mira, tinc declaracions d'un veí de la zona, un tal Manel Fontdevila, que ha dit: aquesta era una reivindicació molt esperada, per fi podré deixar el meu cos que torni a provocar-me pedres als ronyons. Carai. Què et sembla? O sigui, la gent ara ja, jo crec que... Una mica, per fi podré... Clar, el Manel, com molta gent, diu, no, espera, no et posis mal... Tenia un diàleg amb el seu cos, deia, espera, no et posis malalt perquè ja queda poc perquè acabin les obres i aleshores ja... Ara ja és el moment. És el moment, no t'estiguis de res. Ara, vinga, ja. Tira cap a fort. Visca la tia Pepa. Visca, endavant, tot l'hospital. Sí. Tot l'hospital, clar. Déu-n'hi-do. M'ha viu molt a prop i les obres allà han durat molt de temps, Bueno, suposo que deu tindre el bo també de tot plegat. Espero. No, entenem, no? Que suposo que ens sortirem guanyant totes i tot. Espero que sí. Jo crec que és l'hospital de referència de la comarca, o sigui que a part de Bellvitge jo crec que anirà molt bé, ens anirà... Esperem realment ara, sense bromes, que no necessitem. Sí. No, també és veritat, però vaja, que hi ha de ser-hi. Sí. Què més? Va. Vinga, Renfe renovarà els sistemes d'informació d'algunes de les estacions del Baix Llobregat. És una actuació que està dintre del pla Transformem Rodalies, una altra vegada, i tindrà un cost de 7.250.643,86 euros. Compte, no. Barato no és. A veure, quants calés has dit? A veure si ho torno a repetir. Si torno a dir, però no és poca cosa. 7.250.643,86
1,6886 euros. Ja. O sigui, està bé. No, està bé. El que farà Renfe és renovar els sistemes d'informació de 31 estacions que tenen una antiguitat superior als 15 anys. I això de renovar, què és el sistema informàtic? No sé, els ordinadors? En resum, el que volen fer compraran un portàtil a cada cap d'estació? És que és probable que passi. O sigui, la idea, pel que veig, és que volen reformar tot el que és la megafonia, la senyalètica, els cartells lumínics... Aquella megafonia que diu l'estació de, no sé, benvinguts a... Què passarà? Què passarà ara? Propera estació, saps què vull dir? Això. Passarà que amb aquesta inversió, per exemple, la megafonia de les estacions passarà de sentir-se com si algú estigués parlant dintre d'un got a que se senti normal. Ja, o sigui, millorarà amb això. Això millorarà. Després, els cartells... Escolta. No s'entén res. No sentiràs... No, sentiràs com Déu mana. La persona que diu pròxima estació, sense estació, tindrà el so de la persona pràcticament dintre de l'orella. Li semblarà que algú li està parlant, però no, és la inversió. Sí, serà algo així com propera estació, la República Samboiana. Efectivament. No? I dius, hòstia, veus? I com si t'ho estiguessin dient a ti. Clar. A tu, però quin és el problema, jo veig d'això? Sí, el problema. Tots els retards, els trens que no passen, seran tots els mateixos. L'avantatge és que estarà millor senyalitzat i t'entenaràs millor. Però ja està. Ja hi torno una altra cosa. Una altra vegada. Just Oliveres. Enllaç amb Rodalies Renfe. Però escolta, molt bé. aquest és el metro, aquest se sent millor. Això és el metro o fins i tot el tren baix. Això és una altra cosa. Això ja se sent millor. Això és una altra cosa. Molt bé. Què més? Mira, avui també volia obrir un debat. Obre el debat. Crec que és necessari. Però tanca'l, després. Intentaré tancar-lo. L'has de tancar. A veure, la qüestió és que avui, aquests dies, moltes escoles estan fent jornades a portes obertes a cara a que els nous alumnes al proper curs entrin, no? Aleshores, els responsables de les escoles agafen els pares, els expliquen, els fan un tour per totes les instal·lacions perquè vegin que la seva escola és la millor, etc. No? Ara sí que voldria fer una reflexió. Em pot dir algú què està passant, no ara, des de ja fa temps, amb els lavabos de les escoles? Amadeu, tu has anat fa poc a algun lavabo d'alguna escola? Home, doncs ara que ho dius, jo diria que fa temps que no, Doncs millor per tu. Bueno, sí, no ho sé. Et puc assegurar que hi havia abans locals de punks amb la cresta, on els lavabos estaven més nets que els lavabos de les escoles. Què dius? Sí, jo... Home, farà un parell de setmanes estàvem fent un rodatge i teníem el cap tècnic en una escola de Barcelona i teníem una necessitat peremptòria d'anar al lavabo i jo crec que hauria sigut millor fer les meves necessitats al carrer perquè no es podia entrar. Déu-n'hi-do. O sigui, primer que les cadenes són d'aquestes cadenes antigues d'estirar, que allò no té força. No a tot arreu, no? O sí? Normalment espera, ara t'explicaré. És curiós, això que dius. Després, òbviament, a la majoria no hi havia paper. Ja ho donem per entendre. Ja havies de fer a la turca. Després, va haver-hi un dels lavabos en concret que la tapa la tenia trencada. La tapa trencada. Sí, tal qual. Què és això? Què ha passat aquí? Què vol dir, això? Què estem fent? Mira. Aquest lavabo es veu que és un lavabo en potència. Aquells, no. Jo vaig haver de tirar de la corda diverses vegades. Ostres, cuidado. Sí, no, compte que ara ho recollim. Problema, Mira, el que sí que jo et puc dir, el que em va passar un cop, i això sí que ho recordo com a anècdota, vàrem haver d'anar a una escola, no diré el nom de l'escola, no per res, perquè no és una crítica, tampoc. Vàrem anar a una escola doncs, per fer també, no em facis dir, una mena d'explicació de coses, de literatura, de ràdio, de llibres, una mica... Ens ho vam passar molt bé, molt maco, molt contents. Però a l'hora d'anar al lavabo, això dic que vull anar al lavabo, dic, sí, home, aquí al fons a l'esquerra, normalment sempre és al fons a la dreta, no, al fons a l'esquerra, molt bé, bueno, al fons a l'esquerra. I la meva sorpresa, que quan entro, dic, hòstia, això són els lavabos de l'Osí de Nanitos. Clar. No, unes tasses de lavabo petitones
i clar, i molt a baix, que et fa gràcia, perquè dius, sembla de la senyorita Pepi, et fa gràcia. Però, home, vaig haver d'agenollar-me, No, vaig haver d'agenollar-me, que si arriba entre algú, diu, hòstia, aquest tio està pregant. Això no és un oratori. No, clar, aquest tio què està fent aquí? No, perquè, esclar, la por de dir, clar, un pot tindre molta punteria, però si et despistes, després la canalla, pobrets... Clar. I això, això és anecdòtic, però això és real, Vas poder tancar, perquè normalment no hi ha pany. No n'hi ha, per temes de seguretat. Però feina la meva va ser... Ja m'entens. Sí, no. Ja m'entens. Allà agenollat, perquè... I a nivell de neteja estava bé? No recordo res especial. Pues almenys estaria... El que sí... El deurien rentar pel quetavent. Mira, veus? El que em vaig sentir és com un gegant... Sí. D'alçada, vull dir, no. Va, passem una altra cosa. Va, per favor. Vinga, passem una altra cosa. Vinga, vull fer un petit apunt sobre la celebració de la gavarra de la Copa del Rei de l'Atlètic de Bilbao. Això està molt bé. Amadeu, sort que ja es va acabar. Vols l'himne de l'Atlètic? Si vols posar... Ho dic per ajudar-te una mica a entrar en l'ambient. Si tenim per il·lustrar la notícia estaria, però el que jo vull dir és que sort que es va acabar ahir, perquè des que van guanyar la final ja va començar el locutor de Movistar amb el rotllo de la gavarra. Mira'ls, aquí els tens. És que aquest himne... Toma, vinga. Mira. Imagina't allà per la ria amb la copa. Doncs va guanyar l'Atlètic. Vale, la gavarra, però si no va dir 40 vegades el locutor de Movistar Plus, no ho va dir ninguna. Després, tots els dies, està preparant la gavarra, la ria, la segunda vez, no sé què. Jo, Amadeu, l'única gavarra que reconec és la parada de metro de la línia 5 de Cornellà. És l'única gavarra que reconec. Tota la raó del món. Propera parada gavarra. Mira, aquí els tens. Jo t'he de dir que jo sempre he sigut molt amic de l'afició de l'Atlètic de Bilbao. Sí? Però de tota l'afició? De tota, sí, la coneixia tota. Ho dic perquè per conèixer, que deuen ser 30.000 o 40.000, no? Però la relació es va refredar el dia... Devies tindre el telèfon a l'agenda de contacte de rebentar, no? 3 telèfons tinc perquè era estilton. Però els vaig esborrar tots i vaig llançar els telèfons el dia que no sé quin partit jugava l'Atlètic de Bilbao contra el Barça i l'afició del Bilbao es va dedicar a llançar bitllets amb la cara de la porta. És veritat. Aquell dia vaig fer bye i ja està tot ratito. Ja t'entenc. Hi ha molta gent que es va decepcionar. Sí, efectivament. Es va decepcionar amb tot aquell aldarull. Aldarull. Maco que ho recordis. Per tant, lo de la gavarra tu ja... et grinyolava per tot arreu. Una altra situació m'hagués fet gràcia i ara ja no. Escolta, si aquest costum la poguéssim exportar aquí i al Barça o d'altres equips de Barcelona, l'Europa, l'Espanyol, de dir, clar, pel Riu, pel Llobregat, no seria lo seu. No seria lo seu, Home, podia sortir al mar, no? Potser. Per això et dic, amb les golondrines. Les golondrines, ideal. Allò d'aquell soroll que fotien les golondrines, d'aquell soroll de barco de... Ideal. No? Donar la volta fins a allò que deien antigament el rompeoles. Sí, el rompeoles. Rompeoles. Per allà, el que és tot el port olímpic, diguéssim, esportiu, també. Ho trobo una idea realment fantàstica i amb el tarannà que està tenint últimament Barcelona... Amb les golondrines. Ideal que ara quan guanyem la Champions, doncs agafem les golondrines i fem un passeig. Maco. Jo m'imagino el del Movistar. El Fútbol Club Barcelona ha sacado su golondrina. Repetint-ho 40 vegades. I la golondrina aquí, i la golondrina allà. Com si fos una tradició, atàvica, i és d'ara. Molt bona idea, m'ha agradat molt. A veure si el president Laporta ens ha sentit i... Mira, veus? I a més, això és música de golondrina. Sí, perquè ja... Aquell home amb l'acordeó i la golondrina amunt i avall. Tocant l'himne del Barça, molt maco. Vinga, Amadeu, anem ara al moment que ja la setmana passada no teníem. Aquesta setmana torna al teu moment preferit, el moment Mirinda. El moment Mirinda, clar que sí. Recordem, l'únic concurs radiofònic
on el participant, l'únic participant, és el conductor del programa. Efectivament, amb les efemèrides d'avui, 12 d'abril. Vinga, anem amb la primera. 1961, 12 d'abril de 1961. 61. El cosmonauta soviètic Yuri Gagarin... Això el 61, El 61, Molt bé. realitza un vol a bord de la nau Lenin 1, convertint-se en el primer home llançat a l'espai. Veritat o mentira, Amadeu? Això és veritat, com un temple. Veritat. Això és veritat, això és veritat. Perfecte, vinga, seguim. Això és veritat. 12 d'abril de 1992. Sí. Prop de París s'inaugura... 92? 1992. Val. S'inaugura Euro Disney. Veritat o mentida, Amadeu? No és veritat, no és veritat. Molt bé. Fals. Vinga, 2004. Sí. El president dels Estats Units, Bill Clinton, és citat per la Cort Suprema per fals testimoniatge en l'escàndol de les seves relacions sexuals amb la becària Mònica Lewinsky. Veritat o mentida, Amadeu? Doncs per moltes mentides que ell digués, això és veritat. És veritat. Això és veritat. Va, molt bé, Amadeu. Bueno. Crec que avui traiem la música, sisplau. Perquè ara m'espantes, m'he posat nerviós, li dic a tu. Ara m'has fotut la Pol Cos. Avui has fotut un triplete. Què? Un triplete has fotut. Però un moment. No ens avancem. Triplete. Yuri Gagarin, 1961, has dit que era veritat. Veritat. I era veritat, però... No, un moment. Hi ha una cosa que no. He dit que la nau es deia Lenin 1. Ui. No, es deia Vostok 1. Aquí... Ara me l'has fotuda. Aquí te l'he fotuda, Me l'has fotuda. Clar, jo és que no el nom no he caigut amb el nom. No, és que... Hòstia... Espera, que el dia més. Has estat traicioner. Has estat traïcioner. Euro Disney, 1992. Has dit que era mentida. Sí, ho he dit. Doncs no, era veritat. Oi, era veritat. I, ostres, és que em sento molt malament, perquè, no, clar, passa res, home. Lo de Bill Clinton... Sí. Era veritat, però clar, no va passar el 2004, va passar el 1999. El 99. O sigui que avui Amadeu, a l'Excel, a la gràfica de l'Excel, el concurs ha baixat... Sortosament, jo anava ben sobrat de números, vull dir, entenem que encara ho podem salvar la temporada, no? Si ho veiem, sempre veiem des del costat positiu... Avui he de reconèixer, perquè quan es perd, s'ha de perdre amb esportivitat. He de reconèixer que has estat un bon estratega. I no has perdut poc, has perdut molt. No he mig perdut, he perdut de tot, 100%. Ei, que no n'hi ha encertat ni una. De les 3 no n'hi ha encertat ni una. Això també s'hauria... És com que diu, no, és que... Això hauria de tindre premi. El gol, el futbol, és tot a dintre de la xarxa. No, el gol hauria de ser donar-li al pal, que és molt més complicat. Hòstia, clar, això és veritat. Clar. És a dir, tu t'imagines que per cada pal et donguessin mig punt? Cada 2 pals, un punt. Clar. Sí, és molt bo, això. Hauria de canviar les normes. Aquesta idea li hem d'enviar a la Federació Internacional, a la FIFA. Li envio un mail després, quan surti d'aquí. Escolta'm una cosa. Avui t'has estirat, Avui un safareig extra. XXXXL. Extra large. No? Extra large, sí, perfecte. Més que safareig ha fet una bassa. Mira, sí, has estirat, que ja ha arribat el nano. Sí, el nano avui ha anat a Viladecans, a prop de casa teva. Maco. A prop de casa teva. A fer la no entrevista. O sigui, no fer l'entrevista en un restaurant, no, la no entrevista. És a dir, ha anat i no entrevista. Maco, és tota una experiència, És una experiència parlar d'un edifici. Però està bé, no? Sí, parlar d'un edifici, dels cartells, llegeixes el cartell, molt bé. Expliques el que veus, i a partir d'aquí et mossegues la llengua, Sí, em passes saliva, he comptat fins a 25. Fins a 25? Perquè si conto fins a 10 puc encara allargar algun comentari desagradable. No, s'han pipat, però deixem-ho estar, home. No, ja està, no fem més propaganda. No facis més sang. Primer de tot... No facis llenya de l'arbre caigut. Jo crec que això és el destí. He de dir a tu, Amadeu, que no passes a la següent ronda, però a part d'això, el destí m'ha dit que algun dia en tenia que trobar aquest senyor, aquí els dos davant, brindant amb el micro, sí que és veritat, perquè... No, i està molt bé que coincidiu, i ho dic seriosament, perquè hi ha molta gent que us confon. Sí. O sigui, com físicament, diuen... Hòstia, aquests són bessons? Home, a veure... I sempre he de dir el mateix. No són bessons. S'assemblen. Amb lo blanc dels ulls sí que realment som idèntics. Sí. No són bessons. El nano... i els rebentós no són bessons. Molt bé, què és aquesta música? Què és aquesta música? Això ara fa mal pensar. A veure, que això parlant de bessons. Fa mal pensar. Què és això? He dit que no són bessons. No,
que passa que, esclar, saps què? De perfil, la gent a vegades diu, hòstia, és el nano, no, que és el reventós. O al revés, hòstia, aquell és el reventós, no, home, no, que és el nano. Amadeu, amb aquesta música hauries de canviar el to de veu. He de dir-te, Amadeu, que avui... No, home, no toca, no? Tens un somriure d'aquells que... M'arrenques un somriure, Amadeu. La teva mirada profunda és com el túnel del Cadí quan entres a dintre i no en pots sortir. Sí, i després trobes un peatge d'aquells. Si voleu, us deixo sols. No, per favor, no ho fessis. No hi ha cosa més maca que fer un trio radiofònic. No, per favor, home, per favor. No, la veritat és que és molt maco que coincideixin genis d'aquesta calada. Em sap greu que hagi sigut pel restaurant, perquè... Home, res. I més de Viladecans, que és com... Sí. No, amb ell li ha molestant més no poder picotejar. Home, és aquí. Que no pas fer una l'entrevista. Escolta'm, clar, és que algú ho hauria de dir. Avui no he esmorzat, com cada divendres. No he esmorzat i segueixo sense esmorzar. No, jo pots dir, bueno, no sé. Que no passa res, A més, ha sigut tot un professional, perquè aquí lo fàcil era rajar. Era rajar. Ha hagut una contenció realment professional. No, ans al contrari, que ha dit que hi havia un menú i una carta extraordinari. Ara us explicaré ràpidament i breument la màgia de la ràdio. Quan et trobes en una entrevista, tenia la sintonia tiririn-tin-tin ja, i jo tenia el cuiner a la porta. Dient-li amb el cuiner, escolta'm, no em pots fer això. No, esto no es lo mío, yo estoy a la cocina, estoy preparando una boda. Era gentil, tio. No volia parlar? Jo pensava, he trobat... Això sí que és estrany, un argentí que no vol parlar. He trobat un argentí que no volia parlar. I he pensat, això és molt raro. Aquí està passant alguna cosa. Què li passa a aquest noi? I home, dic, però si són res, 4 preguntetes. Dic, si ja estic a punt d'entrar en directe. Esto no es lo mío. Mira, esto no es lo mío, eh? Diu, tengo la carne en el asador. Dic, jo entro a la cuina amb tu i si convé t'ajudo a girar el tall. No hi ha hagut manera. Però a veure, a l'igual era una indirecta, això de tengo la carne en el asador, com dient, entra, que et pentinaré. Com està el divendres? Com està el divendres? A veure, la temperatura aquí, mare de Déu. Jo crec que he topat... Si un argentí et diu tengo la carne en el asador, home, què t'està dient? Jo conec molts argentins i argentines que són fins i tot una miqueta passats de frenada de simpatia. Són gent molt simpàtica. He anat a topar amb el primer argentí antipàtic que hi ha a Catalunya. L'he descobert. D'això se'n podia fer un programa. Però a la búsqueda de l'antipàtic. De Buenos Aires, de Córdoba o de és que tot depèn, Tot depèn de... També una mica d'on ets, el caràcter influeix, clar. Jo, per la cara que feia, el veia més cap a Los Andes, una miqueta així com una sensació de més freda. De Los Andes i en ple hivern. O sigui, allò que dius fredor. Antipàtics pel món és una molt bona sèrie. Antipàtics pel món. Hòstia, és bo això. El nano ha de trobar antipàtic... O sigui, ell busca la sambullana. L'antipàtic del món. Ara imagina't, el nano a la cerca de l'antipàtic o l'antipàtic. Ja parlaré... No està bé. Fer com una rèplica del Quim Masferrer a versió... I treure-li la part bona d'aquella antipatia, no? I quan més antipàtic, millor, no? Carai. Una bona idea. Hola, bona tarda. Una bona idea. Hola per tu. Hòstia. Aquest és un molt bon antipàtic. Aquest és molt bon antipàtic. Bueno, ara, si no et fa res, sigues simpàtic, per despedir el programa. No, sí, home, això sempre no. Si per mi, a veure, ser simpàtic